Meditació. Troba el temps per a romandre desocupat si vols meditar. Sigues només un observador. Ara eres pura consciència. El temps es deté. Les emocions es calmen. Flueixen els teus pensaments. Volen a intervals de silenci. No t'identifiques amb ells. I a poc s'esvairan. L'ego s'esfuma. L'important és l'amor. Si no t'estimes a tu mateix, escapes de tu mateix. Només qui s'estima pot meditar. Persisteix. Sigues pacient. Confia. Gaudeix.